Entre aquests dos mòbils hi ha 15 anys de diferència i un salt tecnològic abismal. La pantalla és més grossa, el so és millor, té més processadors, moltes més aplicacions, tot és millor. Segur? La veritat és que la bateria cada cop dura menys, però per què? Que no s'ha investigat en aquesta línia? La resposta és que sí. I molt. I realment aquestes bateries poden emmagatzemar molta més energia que no pas aquestes. Però la realitat és que aquests mòbils gasten molta, molta més energia. Per això aconseguir bateries que guardin molta energia és un dels reptes més importants. Benvinguts a YouMaker. Som a l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona i aquí s'està investigant en aquesta línia per aconseguir millors bateries amb un material que trobem a les closques dels ous, a les cargoles de mas, fins i tot en el nostre cos. I també el trobem dins de la llet. Sabeu quin és? L'any 1800, Alessandro Volta va construir la primera pila feta amb discos de plata i de zinc, col·locats de forma alterna i separats per un cartró mullat amb aigua i sal. Senzill i genial! Un aplaudiment pel mestre italià! Avui en dia, les piles i bateries que fem servir han evolucionat moltíssim, però al principi és el mateix. Poder emmagatzemar energia elèctrica a través d'una reacció química. Però com funciona una bateria? Totes tenen un pol positiu i un pol negatiu que serveixen per tancar el circuit elèctric. Aquests pols, que s'anomenen elèctrodes, permeten dur a terme els processos de càrrega i descàrrega de la bateria perquè permeten que els electrons que tenen càrrega elèctrica negativa, viatgin a través del circuit extern per formar un corrent elèctric que alimenta els nostres dispositius, com el telèfon, el portàtil o el cotxe. A l'interior de la bateria, els ions amb càrregues elèctriques positives s'han de desplaçar per compensar les negatives que circulen externament, els electrons. Aquests ions es mouen dins un electròlit que se situa entre els dos elèctrodes. Durant la càrrega, els ions es mouen del costat positiu, del pol positiu, al negatiu. I durant la descàrrega passa el procés invers. Com us podeu imaginar, depenent dels materials que fem servir per crear els elèctrodes i l'electròlit que usem, aconseguirem unes característiques o unes altres per fer les bateries. Major potencial, una densitat energètica diferent, necessitem trobar els elèctrodes adequats i un electròlit que sigui estable en contacte amb ells. Actualment, les bateries que fem servir es basen en l'ió-liti per transportar la càrrega a l'electròlit i als elèctrodes. Són ions de mida petita que només podem transportar una càrrega cadascun. A l'ICVAP s'han plantejat construir bateries amb ions que puguin transportar més d'una càrrega. I aquí és on entra el calci. Per parlar-nos-en, anem a conèixer la feina de l'Ashley Blatt, investigador de l'ICVAP. Ashley, moltíssimes gràcies per rebre'ns en el teu laboratori. Em sembla que el teu equip i tu esteu treballant amb bateries de calci. Per què heu triat el calci? Hola, Dani. Un plaer tenir-te aquí. Igualment. Veuràs, el calci és un dels elements més abundants a l'escorça terrestre i té un preu molt baix. Això, i a més d'això, té una càrrega més d'or. Llavors, si ho comparem amb les bateries de ió-liti, potencialment podríem doblar la seva densitat d'energia. Ara bé, al tenir una càrrega doble, també té algunes limitacions en el terme del seu moviment i per això estem treballant en aquest tipus de recerca. Entenc pel que em dius que, per tant, els elèctrodes i l'electròlit seran diferents, no? Correcte, Dani. En el cas de l'electròde positiu, necessitem materials cristal·lins que permeteixin que l'ió calci s'inserti i s'extraigui de l'estructura reversiblement. I l'electròde negatiu, aleshores? Per l'electròde negatiu fem servir calci metàl·lic.
Llavors, el calci metàl·lic el posem en contacte amb l'electròlit i els ions calci que es troben a l'electròlit es depositaran de forma reversible sobre l'ànode metàl·lic. I aquests materials han d'estar en unes condicions en absència d'oxigen i d'humitat, perquè són molt, molt sensibles, això. M'ha semblat entendre que l'electròlit ha d'estar completament sec, lliure d'humitat, però com ho aconseguiu, si l'humitat és a tot arreu? Efectivament, totes aquestes reaccions d'oxidació-reducció que tenen lloc dins de la bateria són molt, molt sensibles a l'aigua i a l'oxigen. Per això hem d'utilitzar una caixa seca, que és un entorn on l'atmosfera és d'argó, amb gens d'aigua i oxigen, i podem ensamblar aquí dins tota la bateria sense que toqui l'aire. Explica'm una mica més el procés de manipulació. Com ho feu? Bueno, tot comença una vegada que tens el teu material actiu. Aquest l'has de preparar, has de fer el que es diu un tape. Llavors es barreja amb els materials actius, carboni perquè sigui més conductor, i es deposita sobre una làmina d'alumini. Una vegada la tens, la talles en trossos i ja ho tens preparat per ensamblar la bateria. Això que m'expliques és per l'electrode positiu, no? Correcte, Dani. I per l'electrode negatiu? Al negatiu utilitzem calci metàl·lic. En aquest cas, premsem una pastilla de calci metàl·lic, el posem en contacte amb l'electròlit, separat per un separador, i això tot junt amb el positiu ja ho podem treure de la caixa seca. Veig que ho teniu ja tot això molt ben embastat. Heu fet proves, heu comprovat si funciona, si no funciona, com és l'estat de la mateixa de les bateries? Efectivament. Llavors, una vegada que tenim la bateria muntada, la connectem a un potenciostat, que és un instrument que ens permeteix fer cicles de càrrega i descàrrega de la bateria i en el qual podem veure com es comporta. Primer mirem fins a on són els voltatges màxims i mínims, quina és la capacitat que ens dona. Molt bé. I què tal? Bé. Actualment les bateries s'utilitzen per tot tipus de dispositius, com els mòbils o els ordinadors. Però amb les noves tendències d'ús, aquests dispositius requereixen cada vegada més densitat d'energia. A més, el desenvolupament i la popularització dels cotxes elèctrics i la integració d'energies renovables a la xarxa elèctrica requereixen una gran quantitat de bateries per poder compensar els pics de producció de la xarxa i emmagatzemar l'energia sobrant per als moments de poca producció. És per això que cal trobar noves tecnologies de bateries més sostenibles, basades en elements més abundants, més senzills d'aconseguir i, sobretot, que no siguin tòxics. Com hem vist, la fabricació d'una nova bateria és un procés complex, on cal triar els materials de manera adient, buscar que siguin compatibles i després elaborar-los adequadament. La conclusió és que trobar noves maneres per emmagatzemar energia no és gens fàcil, però val molt la pena, perquè cada cop més necessitem bateries per diferents aplicacions. Moltes gràcies per acompanyar-me en el viatge d'avui i no us oblideu de seguir veient els vídeos de U-Maker, on LinkMap us descobreix nous materials, materials deliciosos.